L'Hospital Universitari de la Ribera ha atès a un total de 813 pacients en els seus domicilis durant els primers 7 mesos de 2019 a través de la seva unitat d'hospitalització a domicili. Això ha suposat un increment d'un 53,4% respecte al mateix període de temps de 2018. D'aquesta forma, entre gener i juliol de 2019, la unitat ha registrat prop de 1.800 altes, l'equivalent a ingressos en els serveis d'hospitalització, la qual cosa suposa pràcticament la mateixa activitat que es va realitzar durant l'any complet de 2017. Segons ha assenyalat el coordinador de la unitat, Pablo Lafuente, aquesta elevada activitat és possible gràcies a l'important increment de professionals que s'han registrat en l'últim any. A més, ha destacat que actualment aquesta unitat està atesa per 17 professionals, entre els quals es troben mèdics, fisioterapeutes, psiquiatres, auxiliars clínics i personal d'infermeria. Així, durant els primers 7 mesos d'enguany, la unitat ha realitzat 36.249 visites a domicili de personal mèdic i d'infermeria i altres 512 visites de fisioteràpia. La Fuente també ha incidit en que l'hospitalització a domicili proporciona un tracte més humanitzat al pacient, al qual es realitza qualsevol tractament i prova que puga necessitar, com si estiguera ingressat en l'àmbit hospitalari, però amb els beneficis que per al seu benestar general suposa estar en el seu propi domicili, un entorn més confortable i pròxim. D'aquesta forma es millora la qualitat assistencial i s'eviten trasllats tant de pacients com dels seus familiars.